Fer la compra és una de les activitats que practiquem amb més freqüència. És per això que cal prestar-hi especial atenció, ja que una mala planificació ens pot fer perdre temps i diners. Si voleu saber quins són els consells bàsics per fer una compra idònia, aquest és el vostre programa. Com que ens hem d'alimentar diàriament, necessitem omplir la nevera i la despensa de manera constant. Això suposa haver d'anar al mercat assíduament i és probable que no sempre haguem fet la llista de la compra, el que pot suposar que, per una banda, ens oblidem d'adquirir allò que realment ens fa falta i, per l'altra, que comprem productes que ja tenim. Fer una compra planificada ens ajudarà no només a estalviar perquè evitarà la compra compulsiva o repetida de productes, sinó que també ens permetrà elaborar una dieta més sana, variada i nutritiva. Avui hem quedat amb la dietista i nutricionista Mercè Rosas perquè ens doni alguns consells sobre com fer una compra intel·ligent. Uns dels consells bàsics per fer una compra intel·ligent, el primer que us comentaria és anar a comprar sense gana. Organitzar la llista de la compra. A vegades ens ajuda a mirar la despensa o mirar la nevera, que és el que tenim, i a partir d'aquí fer la nostra llista i comprar realment el que necessitem o no repetir productes. Comprar fruita i verdura al mercat ens ajuda a escollir productes de temporada que habitualment són més nutritius i també ens duren més temps perquè estan recent recollits. Comprovar les dates de caducitat fa que els aliments ens durin més temps, tinguem més temps per consumir-los i no se'ns facin malbé a la nevera. Intentar comprar productes frescos i no tants congelats perquè tenen més quantitat de vitamines i minerals. Començarem comprant aliments que no necessitin refrigeració, com les llaunes, per exemple. Passarem seguidament a comprar els aliments que sí necessiten refrigeració i, per últim, comprarem els congelats. Llegir les etiquetes ens ajudarà a saber la composició i els ingredients i, per tant, també podrem comparar amb d'altres aliments per escollir els productes més baixos amb greixos i amb sucres. Hem d'intentar observar l'estat dels productes frescos. Frescos em refereixo a la carn, al peix, a les verdures i a la fruita, per no comprar aliments que després se'ns facin malbé molt aviat a la nevera. Avui hem après que per anar a comprar cal estar planificats, fer-ho sense gana i comprovar les dates de caducitat dels productes que adquirim. Això és tot. Fins la propera. Fundació Crèdit Andorrà, al servei de les persones.